La trobada és una festa al carrer i aleshores si no tenim música per a ballar, si no tenim música per a cantar, la gent s'avorreix. Necessitem crear un ambient divertit al carrer i pense que la cançó és imprescindible. Perquè en una cançó es pot dir tot, d'una forma fàcil, senzilla i directa. Des del principi que vam fer la primera trobada era una activitat més. Cada oferia allò que podia oferir i jo podia oferir que els xiquets cantaven i acompanyant-los en la guitarra. I d'ahir va néixer. Clar, quan van passar distintes trobades fins a la desena, es va comentar que podríem fer una cançó que representara i jo em vaig tirar endavant. I vaig composar una cançó, 10 anys de trobada, me recordo que es deia, i l'estribillo dia 10 són 10, 10 són 10. I ahir va ser la primera. Vaig tindre la cara de demanar-li a Vicent Torrent, el del tall, a veure si, perquè tenia que vindre a actuar, a venir a res, a veure si la podria ell muntar i que acompanyaren ells als xiquets que la tenien que cantar. I em va dir que sí. Envia'm per fax, aleshores no hi havia e-mail, la partitura, no sé què, tal, i en 3 o 4 converses telefòniques ho vam poder arreglar. Així és que tinc un bon record de compartir escenari amb el tall. Fer una cançó és una cosa molt difícil. No eixia la cançó, en l'escola no eixia, no havia inspiració en l'escola. I jo una nit en ma casa vaig dir, doncs hem de dir que som un CRA i que som una escola rural. I recordo que una nit, en ma casa, en cosa de mitja hora, me va vindre al cap tota la lletra. Les lletres parlen d'un dia de convivència entre valencians. De la defensa de la llengua, que jo crec que és la finalitat de la trobada, i després de donar a conèixer el poble on es fa aquesta trobada. Parlem del que som, dels nostres carrers, dels nostres boscos, de la nostra llengua, dels nostres companys, de la nostra escola, parlem de nosaltres, les lletres. Parlen de coses quotidianes. Per exemple, la cançó que vam elaborar nosaltres parla un poc de totes les costums d'Ibi. I després, quan el director de la banda de Planes va fer aquella música, que és una música que contagiava tot el món, que tot el món se la sabia, va ser una cosa molt bona. Nosaltres, el nostre any, decidírem fer un rap com una forma, no sé, musical que ara mateix als joves els arriba i ens pareixia interessant perquè amb el rap també es poden dir moltes coses, hi ha molta lletra, es pot parlar i reflexionar sobre moltes coses. Aleshores, nosaltres volíem que la cançó fos una cosa fàcil d'aprendre per xiques, que tinguera una melodia molt pegadissa. I a ella se li va ocórrer partir d'una cançoneta popular d'Ibi i canviar-li la lletra. Bé, doncs nosaltres vam agarrar el Bibi Bilos d'Ibi i vam convertir-ho al va, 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 la trobada, la trobada. La cançó és com allò que ens va enganxar, o és un poc un començar d'un camí que te va dur al final de la trobada física on tots la cantarem tots junts. O sigui, que tots els xiquets d'un mateix poble sàpien la mateixa cançó i jo crec que el moment de cantar la cançó al final és després de l'entrega de recordatoris, quan ixen els xiquets, i no només estan els que estan pujats a l'escenari, sinó que estan tots els xiquets de baix cantant la mateixa cançó, jo crec que és un moment màgic. Un moment molt, molt emotiu, molt bonic, moltíssima il·lusió, un grup de xiquets que està durant un curs pràcticament aprenent la cançó. I al final van tindre que cantar la trobada plovent, però plovent a cànters. I els pares baix xopant-se tots, i els xiquets xopant-se, i tot el món cantant. I era molt bonic, una sensació molt emotiva. Després, en Ràdio Cocentaina, em van dir que l'havien demanat com això, l'espai de... Com es diu això? Demanar una cançó en la ràdio, els espais que n'hi ha en totes les ràdios. I va haver gent que va cridar demanant la cançó de la trobada. Jo sempre he pensat que tanta cançoneta no m'apanya. Jo haguera fet una cançó de trobada que tota la gent coneguera aquesta cançó i que fora com l'himne de la trobada. Però bueno, sí que estaria bé que hi haguera una que se cantara, no? I que ens unira a tots de totes les trobades, no?